tinc el DJ Porky. Hola, ¿cómo estás? Mira, el DJ Porky estos días está de prenenas y a casa a tocar la flauta y ya se sabe algunas canzonetes. Mira, anem a veure quina comença a tocar. Va. Oh, esa és la de les pometes, se'n recordeu? Oi, i a veure, sí, també he escoltat una i la cantem quan anem a l'hort, a veure si és bé. Molt bé! Que xula t'ha quedat! Molt bé! Escolta, Porqui, i isa que mos agrada tant a totes les classes de l'escoleta, als taurons, als fantasmes, als marrameus, als caragols i a les formigues? Quina és isa que tant mos agrada? A veure si l'endivineu. Visca, DJ Porqui, estàs fet un artista. Mua! Digue'm adeu als companys de l'escoleta. Vinga, adeu, companys, companyes, fins pronte.